L'albergínia és amiga del pebrot, la ceba o la tomàtiga. Un gra d'all cada dia et dota d'energia. Una cabeça al dia allunya la malaltia i fins i tot la bruixeria. Bleda. S'aplica a una persona tova, fràgil. Bleda equival a una planta, forta, ferma, rica en ferro. El bròquil és un vegetal gentil i servicial. Ofereix minerals fonamentals, munts de vitamines i proteïnes. Ni el vent ni la guerra no la mouen de terra. Allà, grossa i grassa, es torna la carabassa. Ai, quina senyorassa! La flor del carabassó sembla la creació d'un escultor. Jo en sóc l'espectador. Tan deliciós és el cor de la flor de la carxofa com prodigiós és el so, el color d'una estrofa. Amb la calor és tan vital una ombra com la frescor fenomenal d'un cogombre. A l'estiu somio que em faig petit i que m'amago sota l'ombra d'una col com si es tractés d'un potent parasol. No hi ha activitat més bella que treure els pèsols de la cistella, desgranar-los de la tavella i preparar-los a la paella. Té fulles en forma de cor i el cor d'un barbell ben fort. El tomàquet vergonyós veu el sol i es torna vermellós. Una maduixa que neix a l'hort és com una alegria immensa al cor. Al cap, un tap. Al coll, un drap. Al nas, un nap. Un crit. Quin nyap! Sota aquell munt de mates, un gran tresor. Rere uns cops d'aixada, les patates. Poesia. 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 Poesia.